El Ministeri de Transport i Mobilitat Sostenible ha cedit a l'Ajuntament de Bellver de Cerdanya la titularitat de dos trams de l'antiga Nacional 260. Concretament, un dels trams està situat a tocar del vial que dona accés al nucli de Talltendre i l'altre a tocar del polígon industrial. Els dos trams sumen un total de 390 metres de longitud, amb una superfície estimada d'uns 4.400 metres quadrats, que comprèn la zona afectada per la infraestructura i també el domini públic vinculat a ella. Així doncs, el consistori n'assumeix la titularitat i, per tant, el seu manteniment i conservació. De fet, l'equip de govern va demanar-ne ser el propietari precisament per poder realitzar-hi treballs de millora amb més facilitat. Són dos trams que donen accés a diferents vivendes del municipi i que, per tant, tenen tots els serveis d'aigua, enllumenat, clavegram, en els quals nosaltres hem de fer el manteniment corresponent. Per aquest motiu, donat que de facto ja estaven integrats a la xarxa municipal viària, doncs va demanar al Ministeri la seva cessió per poder fer-ne una millor gestió. Quan s'ha d'arreglar el clavegram o s'ha de modificar l'enllumenat o qualsevol actuació dels serveis municipals o inclús de les voreres, no? Doncs aquests aspectes els fa l'Ajuntament, però s'havia de demanar sempre permís al Ministeri per poder fer aquestes actuacions. L'objectiu és poder-ho gestionar més eficaçment, sense haver de demanar permisos i poder actuar d'immediat. La sessió es va fer efectiva el passat 16 de juliol, després de la signatura de l'acte. El canvi de titularitat no comporta cap transferència de capital ni genera obligacions econòmiques per l'Estat.